Hola, Lutres, soc Tracy Hunt i avui us porto l'experiment que no vam fer divendres en directe al Random del SX3, els dibuixos que ballen. Prepareu el vostre lab i comencem! Per fer aquest experiment necessitarem un recipient, una cullera, si pot ser de porcellana i si no també ens servirà metàl·lica, retoladors de colors de pissarra, sobretot que siguin de pissarra, i una mica d'aigua. També necessitarem un drap de cuina. Per començar el nostre experiment, el primer que farem és agafar l'aigua i omplir el nostre recipient. I ara agafarem la nostra cullera i un retolador de pissarra i li farem un dibuix a la cullera. No sé què dibuixar. I sabeu què? Ahir va fer anys Agnes Pockels. Va ser una científica que va investigar el que avui veurem en aquest experiment a la cuina de casa seva. Doncs mireu, quan tinguem el nostre dibuix, aquest cor, per exemple, el que farem és esperar que s'assequi. Per accelerar-ho una mica, podem bufar. Quan ja tinguem el nostre dibuix sec, l'haurem d'introduir dins del nostre recipient molt a poc i observarem què passa. Us sabeu per què passa això? Això passa perquè aquests retoladors de pissarra estan fets en base d'alcohol. Quan escrivim sobre la cullera, la tinta està líquida, però el nostre objectiu és assecar-la una mica i que es torni sòlida. El que passa és que l'alcohol comença a evaporar-se i, a més, quan ho posem en l'aigua, es dissol dins l'aigua i la tinta es queda sòlida. I aquesta tinta és menys densa que l'aigua. Vol dir que si posem la mateixa quantitat de tinta en un got i la mateixa quantitat d'aigua en un got en la mateixa mida, és a dir, amb el mateix volum, passaran diferent. Com la tinta es queda surant sobre l'aigua, vol dir que la tinta és menys densa, pesa menys, i a part passa una altra cosa, que l'aigua té una pell, té com una fina capa, no podem veure, però la podem notar. Per exemple, no us ha passat alguna vegada que us heu llançat a la piscina de cop i us heu fet un planxasso? El planxasso, en realitat, el que passa és que ens hem xocat contra aquesta pell de l'aigua, que aquesta pell de l'aigua se li diu tensió superficial. La va investigar Agnes Pockels a la seva cuina. Agnes Pockels va ser una científica que va néixer a Venècia. Es va voler estudiar a la universitat, però en aquella època, per ser una dona, no li deixaven. I llavors, el seu germà, que sí que podia anar a estudiar, portava apunts i molts llibres a casa. I Agnes Pockels, sabeu què feia? Es llegia per aprendre ciència. I mentre feia coses que s'esperaven d'ella, pel simple fet de ser una dona, cuidar la casa, cuidar els infants, netejar, mentre netejava a la cuina amb aigua i sabó, va investigar la tensió superficial. Què us ha semblat l'experiment d'avui? Si el feu, no oblideu d'etiquetar-me. I si voleu veure el programa de Random, que no el va veure el divendres en directe, el podeu veure en diferit. Us deixo l'enllaç al link de la bio. Adeu, Lutres!